Domingue. Em reps? Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Repeteixo, aquí, Peyu, et rebo. Em rebeu, company? Perfectament, Neus. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rosell, us rebo. Breiko, Johnny 5, en aquest de Vallfogona. El Búnquer. ...1982, Krasnodar, Rússia. Música dance russa dels anys 80. Sí? Com ha de passar algú dolent aquí? Puja la música, nano! Carnaval, ha dit. Mirem el carnaval de Torelló, es diu aquesta cançó. El nostre protagonista d'avui es diu Dimitri. Com sabia? No, anem a ser burros. Sí, un nen de mirada pura i brillant que poc temps després de néixer. La seva mare, presa de l'alcohol i les drogues, l'entrega a un orfenat a prop de Sibèria. És que, aviam, orfenat i Sibèria, a la mateixa frase. I encara com no ha sortit tuberculosi. No, és que fa tanta fred que no tenen ni tuberculosi. No, es moren tots els virus. Sí. I els nens. I els nens, clar, a darrere. En Dimitri passa els seus primers 3 anys de vida en aquest orfenat, fins que en Vladimir Bakshev i la seva dona, Svetlana, es creuen a la seva vida. Svetlana, eh? Te'n recordes de la Svetlana de Vendelpla? De Vendelpla, sí. Eh? Sí, ella només volia una vida feliç. Una vida feliç, ja està. T'estimo molt, Jaume. El matrimoni Bakshev, amb Vladimir i l'Svetlana, decideixen adoptar el petit Dimitri i emportar-se'l de nou a Krasnodar i així donar-li tot l'amor i la tendresa que fins ara eren desconeguts pel pobre infant. Mira, no sé què et proposes avui, però si vols fer-nos plorar, jo ja ploraria ara. L'arribada d'en Dimitri ha posat llum a les vides d'en Vladimir i l'Svetlana. La felicitat omple cada racó de la casa i poc temps després arriba un segon fill. En Dimitri ja no només té per fi un pare i una mare, sinó que ara també té una germana petita. Sí, però aquesta música trista encara va atacant per darrere, eh? Sí. Què passa, es mor la germana? No, home, la germana no es mor, es mor la mare. La Svetlana! Però si després va sortir ben del pla, no pot ser? No? S'ha mort la Svetlana! Què ha passat? Què ha passat? L'ha aixafat un tractor. L'ha aixafat el tractor d'en Monràs. Ara no me'n recordava com es deia, Monràs. Massa noms. Sí. Un càncer s'ha endut l'Svetlana i ara en Vladimir s'ha de fer càrrec dels dos petits. Qui pitjor ho passa és en Dimitri, que veu com la seva mare aviat és suplantada per una altra dona quan el seu pare es torna a casar. El jove Dimitri comença a cometre delictes com demanar préstecs utilitzant el nom del pare. També roba i fins i tot arriba a cremar la seva pròpia habitació. Això no és cremar la paperera, aquest foc que sento, eh? No. Això és gros, eh? Jo crec que aquest nano demana ajuda. Vladimir, en Dimitri, parla amb ell. Parla amb ell perquè castigar-lo ja no pots. No el pots enviar a l'habitació per la cremar. Clar, és l'habitació. Quina habitació? Sí, l'he cremat. En Vladimir ja no sap què més fer per adreçar al seu fill. Fruit de la desesperació i el desengany paternal, en Vladimir confessa la veritat al seu fill i li diu que és adoptat. Això és el pitjor, eh? El pitjor que poden dir, eh? Bueno, depèn. Bueno, poden dir coses molt pitjors, home, eh? I tant. Però si t'ho diuen amb mala fe, això d'adoptat... Ah, esclar. Tot depèn de com es diu. Fill és adoptat, val. Vale. Adoptat! El teu pare, eh? Sí. Això no. Amb mala llet no, eh? No. Li diu que és adoptat i, acte seguit, el fot fora de casa. Però com ha... La porta hermètica, eh? Li ha enganxat un peu, em sembla, eh? És que no hi ha oxigen allà darrere, eh? Mira com s'ha tancat aquesta porta. Posa-la. I s'ha de parar la música. Sí, perquè no se sent res. Res, és insonoritzat. Totalment. Sense cap lloc on caure mort, en Dimitri cau en una espiral de delinqüència. Per descomptat, és detingut més d'una vegada, fins que el tanquen a la presó amb només 16 anys.
Aquesta no, no és hermètica, però no, tampoc passes, no, eh? No, passes, no passes. No passes pel mi, has de ser molt prim, eh? Malgrat tot, s'hi està poc temps a la presó. Després de sortir, intenta reconduir la seva vida i troba una feina en uns grans magatzems. La feina és terrible i molt mal pagada, però alguna cosa ha de fer per començar. Bé, treballs precaris i temporals és el que més necessites per lliurar-te, bueno, per trobar-te una vida digna, al ara, final, no? Sí, senyor. Els seus companys l'eviten. Alguns asseguren que l'eviten. No, bueno, quina que treballa al castell de Harry Potter? Vull dir que li fan el buit. Ah, val. Alguns asseguren que el noi no es renta i que fa molta pudor. El... Sí que n'hi ha alguns que l'eviten, d'aquells. Sí, sí, sí. La samarreta va sola, eh? El pobre, per buscar una mica de caliu humà, es deixa caure pels bars de Krasnodar. No sé si hi ha aquest ambient als bars de Krasnodar. No, crec que... Aquest sí, aquest, aquest sí. Sí. És això i música trista. Crec que posen... A més de posar música... No? Vas allà a la jukebox, sí, i només... tot són músiques tristes. Ah, Rain. Rain. La del violí aquell. Totes, només pots tenir aquelles. Sí, sí. Pon-me un vodka. Llavors, violinet i avall. I vinga. Sembla que en aquest tipus d'ambients en Dimitri té més facilitat per crear sinergies. En un dels bars coneix la Natàlia, una noia enganxada a l'alcohol i les drogues. Un encant. Ho té tot. Sí, aquesta noia ho té tot. Sí, sí, aquesta és enganxada a l'alcohol i les drogues. Bueno, menys mal. M'he enamorat. Podia ser pitjor. I no sé com. Tots dos inicien una relació que canviarà les seves vides per sempre. Com en Dimitri, la Natàlia també és un animal ferit marcat per diferents desgràcies. Tant com en Dimitri? Pitjor i tot. Què dius, apunta, home? Apunta, ja veuràs, apunta. Val. Quan era molt petita, va perdre la seva mare. I la nena va haver de cuidar l'àvia, que estava cardadíssima. Tot i viure una infància dura, va aconseguir tirar endavant i es va guanyar la vida com a infermera en una base militar russa. Allà va conèixer el seu primer marit, amb qui va tenir una filla quan tenia 23 anys. Sí. Poc després, el marit es mor. La Natàlia cau presa de l'alcohol i les drogues i acaba perdent la custòdia de la seva filla. Home, així de bones a primeres no sembla la vida de José Montilla, per exemple. No, no, no. Algo més animada sí que es veu, sí. Sí, sí, sí. Sí, per lo bo, per lo dolent. Sí. Però la Natàlia i en Dimitri... Però, bueno, ara són dos, no? Sí. Són dues ànimes en pena, però a vegades ajuda, no? La unió? La... No què? Ho sé. No? No ho sé. Som a l'any 1999. Sí, sí, aquesta cançó va sonar molt, eh? L'any 99, aquesta. Aquesta la posava molt a la sala del cel. En Dimitri, de 17 anys, i la Natàlia, de 25, comencen una relació i se'n van a viure junts. En aquesta relació, la Natàlia és qui mana. És la gran, té 25 anys, i l'altra en té 17. Tant és així que un bon dia la Natàlia proposa un joc. Ah, jugar al rumicup. Ah, el rumicup rus. Molt complicat. Els números són els mateixos, no? Sí, les lletres són diferents, però els números... És que els números són iguals a tot... A no ser que juguis amb un emperador romà, són iguals a tot arreu, no? Hòstia, el rumicup amb números romans, quin lío, tu. Va parir. No, no, no. No juguen... Digues, digues. Haurem de trucar al nostre company de Debir, sí, que facin un rumicup amb números romans. Vinga. Home, has de pensar una mica més. Va, no? la versió intel·lectual. Vinga. En llatí, números romans. Endavant. Vinga, busca-te-les. La Natàlia decideix fer un altre tipus de joc. Ella vol publicar unes fotos d'ells dos en una pàgina de contactes per quedar amb desconeguts. A veure, jo sé que passarà alguna cosa dolenta. Bueno, no té per què, no té per què. Perquè això és el búnquer, Peyu. Ah, sí. Però no sé per on aniran els trets. De moment estic una mica desconcertat. Aviam. Comencen a tenir algunes cites amb desconeguts. Val. Bé. Bé. Si t'agrada aquest rotllo. Ara. Aquí el cites búnquer. Amb desconeguts. Què? Jo no m'hi apunto, però... però endavant, perquè jo sóc... Jo tinc les meves coses. Sí, no, no, jo també, perquè sóc molt tancat en aquest sentit. No... Amb això... T'agraden les... Que t'ho preguntin, no, t'agraden les cites amb descomun? No. No. Home, però... No. Ja he dit que no. La Natàlia té una altra idea. Sí. Un dia conviden una noia, sí, i la droguen en Better. Ep! Hi ha una mica trapelles, eh? Un cop la noia està inconscient, la maten i la desmembren. A veure, espera, la maten, eh? I la desmembren. La maten i la desmembren, que no m'hagués saltat algun verb. No, la maten i la desmembren. Bueno, potser trapelles m'he precipitat. No era la paraula correcta, no? Oh! Ai, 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 ai. Aquest sorollet, eh?
Com l'heu fet, aquest efecte de so? És fastidiós, això. No, no. Què és que hem fet? Hem matat una persona i desmembrat. L'hem desmembrat. Sí, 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 sí. Vam perquè... anar a l'Hospital del Mar i vam dir un que estigui ja... Que no s'hi pugui fer res, que volem serrar-lo. És que hem de gravar un efecte que no el trobem enlloc. I ens va deixar passar, ens va... Passeu, passeu. Perquè... perquè si tu has de desmembrar una persona, Peyu, que Déu no ho vulgui... No, no m'hi he trobat mai, però podria ser. Ho faries amb una serra? Sí, no? Sí. No sí, amb una destral? Soc més de destral. Sí? Sí. Jo crec que si vas a buscar l'articulació, com amb el pollastre, quan treus la cuixa del carpó, diguéssim, llavors allà fas amb la destral, crac, si enganxes ben bé l'articulació, separes i després l'ho petit amb serra. L'ho petit amb serra, eh? Sí. Ai, veus? L'ho petit, si tens pati destral. Si tens pati si destral. Si tens pati destral, exactament. Si no, si tens un balcó a la Meridiana, has de tirar a serra. El que has, bueno, banyera, banyera, el que has de tenir més que pati és un bon advocat. Sí, això. El de l'OJ Simpson. En fi, després de desquartitzar la seva víctima, decideixen cuinar les diverses parts del cos de la noia i menjar-se-les. Com s'ha complicat en un moment? Estàvem quedant amb desconeguts. Estàvem jugant al rumi, sí, tot el rato. El rumi cup en números romans. Una cosa ha portat a l'altra. Sí, sí. Però que se l'han menjat. Se l'han menjat. A la noia se l'han menjat. Li agrada, a la parella li agrada això de matar i menjar-se les seves víctimes. Així que decideixen tornar-ho a fer. Carai, si ha funcionat i ha anat tot bé, no? Per què no ho hem de tornar a fer? No és una cosa que facis un cop i prou, no? T'imagines? Mira, ja ho vam provar, tu. I ja està. I trobo aquella carn massa dura, no ho farem més. Passen els anys, ningú els enxampa i es van especialitzant en l'art del canibalisme. El menjar el tenen solucionat, però necessiten més ingressos per pagar el lloguer. El nostre amic Dimitri treballa d'escombriaire mentre la Natàlia té una altra brillant idea de les seves. Prou, Natàlia. Dimitri, fes alguna... No veus que la noia aquesta... està boja? Bueno, la Natàlia munta un negoci on comercialitza la carn humana de les seves víctimes fent-la passar per carn d'animal. Bueno, crec que ara mateix la meitat del públic s'està plantejant fer-se vegetarià. No, no, i ho entenc, ho entenc. Però la Natàlia i els seus productes no inspiren gaire confiança i ningú li compra res. Al final opta per tornar a treballar d'infermera a la base militar on treballava. Passen els anys i la parella en continua fent de les seves. Durant 20 anys no els han descobert. Som a l'any 2017. Fa 4 dies d'això. Fa 4 dies, sí senyor. En Dimitri passeja pel carrer i li cau el mòbil a terra. Un fet que d'entrada seria intranscendent, si no fos perquè uns operaris que estan fent unes obres es fixen en el telèfon mòbil que hi ha al terra i el recullen. Ai. Els operaris... són una mica tafaners. Ah, le ha caído el móvil, a ver qué tiene. A ver qué tiene. Per favor, sisplau. Tots els paletes són castellans? A Rússia. A Rússia. Comencen a mirar les fotos del telèfon. Sí. I quan arriben a la carpeta de... buenas, les buenas, fotos buenas. Fotos buenas. Sí. Hi ha fotos i fotos buenas. Fotos buenas. Fotos buenas, no mirar. No mirar. Veuen diversos arxius, diverses fotos del simpàtic Dimitri. En la selfie s'observa un Dimitri amb la seva mirada pura i brillant, mossegant una mà humana amputada. De fet, la meitat de la mà és a dins la boca. Molt bé, Dimitri. Molt bé. Molt bé fer-te la foto, que era el... per fer-se la foto de WhatsApp. Sí, pel LinkedIn, crec. Pel... Sí. Pels més morbosos, aquesta foto es pot trobar a Google, si us interessa. No la posarem aquí. No, no, però ara mateix ja ha caigut tots els servidors de Google. Perquè ara està tothom buscant la foto. Dimitri, mano, boca. Selfie. Selfie. A part de fotos, també hi ha algun vídeo d'en Dimitri on se'l pot observar fent un tutorial sobre com desmembrar un cos humà. En Dimitri, en el vídeo, diu que això és un tutorial de canibalisme per aprenents. Que s'ha fet youtuber. Bienvenidos al canal de Dimitri. Vamos, chavales, suscríbete y dale al like. Dale al like. Si te ha gustado como cortábamos en la mano, dale al like. Adelante. Ostres. Doncs llàstima que sigui il·legal perquè hagués fet la primera pela, eh? Home, no? I tant. Bueno, il·legal. Sí, bueno, sí. Il·legal. Sí. A veure, sí. Il·legal. Sí, penjar un vídeo a YouTube no és il·legal. Penjar un vídeo a YouTube explicant com desquartaritzar una persona humana. Sí, sí, perquè si només un vídeo a YouTube d'un tio ensenyant la titola ja és il·legal a YouTube. Sí, però si només és teoria, potser no. Si ho fas amb un ninot, si no ensenyes... Si ho fas amb un ninot, no és il·legal. No és il·legal. No, clar que no.
Els operaris que han trobat el mòbil corren cap a la policia i ràpidament la policia localitza la parella de caníbals. Es presenten al seu domicili i els detenen. En Dimitri admet els crims i diu que tot ha estat culpa de la Natàlia. La policia se'ls emporta a comissaria mentre una part de l'equip d'investigació escorcolla el domicili. I quan arriben a la cuina... Dale al like i suscríbete. Què? Hi ha de tot. Okay. Es troben amb tot tipus de parts de cossos humans, de gossos, de gats i de pollastres. Bueno, pollastres no passa res, no? No, en principi. La policia, si després d'una barbacoa, també en trobarà a casa meva de pollastres morts, eh? És legal. Pollastre és legal. Pollastre és legal. La nevera i el congelador estan a vessar de cames, braços, peus, mans... Un espectacle horrible. La policia també escorcolla ordinadors on segueixen trobant més material gràfic, com ara receptes de cuina acompanyades d'algunes fotografies per il·lustrar-les. Com, per exemple, una... No tinc el títol de la recepta, eh? Aviam, però... aviam, què porta, què porta? Porta. O és un... és una mena de cap humà servit en una safata. Sí. Saps com el cochinillo segoviano? Sí, mica? Sí, pues... que fa aquella cara. Envoltat de taronges i llimones i dues olives en lloc dels ulls. Uf, lo de les olives no m'ha agradat, no. Eh? Bueno, si són rellenes, potser encara pots veure, perquè hi ha el forat. Des de dins. Des de dins pots veure, encara. Taronja i oliva no... no... Taronja i oliva no enganxa. Un vermut no, raro, eh? Lo del cap humà és, no, no, és no, no passa ja, res. No, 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 ja, ja arribats a aquest punt i amb aquesta musiqueta de fons ja m'era igual, no? Però bueno... Mira, no em menjaré perquè el taronja i oliva no em combina. No, no em combina. No menjaré cap. No menjaré cap, que l'anxova em repeteix. Durant els posteriors interrogatoris a comissaria, la parella admet haver menjat unes 30 persones en 20 anys. 30 en 20 anys? Encara. Sí. Això abans es feia pagès, no? Un cop l'any es matava un porc. Sí, sí, sí. És una mica més d'una persona a l'any. Una persona, bueno. Sí, una mica. Els dos acusats se sotmeten a estudis psicològics i els resultats informen que la Natàlia és una persona mentalment saludable i conscient dels seus actes. Carai. També es demostra que ella és qui exercia una gran influència sobre en Dimitri i finalment és condemnada a passar 11 anys a la presó. Molt bé. Home, molt bé. 11 anys a la presó? Dos menys que en Junqueras? Per haver-se menjat a 30 persones? Va? Noi, són 30 persones, però és entre els dos, eh? Són 15 per cap. Ah, clar, no reparteix, es reparteix la culpa, no? Clar, clar. No tenien tanta gana, no? En Dimitri, en canvi, sí que observen que necessita una mica de tractament psicològic. Una mica. Una mica, només. Res. Ha d'anar al logopeda. Tot i això, l'any 2019 és condemnat a 12 anys en una presó de màxima seguretat. Ha fet dues voltes de clau, que és màxima seguretat. Si no, només és una. Només 8 mesos després, el 16 de febrer del 2020, en Dimitri mor a la seva cel·la. Oh, què dius? És el que es va suïcidar. Mort de diabetis. Oh, què dius? Un caníbal que es va... que es va menjar 30 persones mort de diabetis. Devia tirar-hi massa sucre, no sí, sé. Sí, el tàntum que menges, no? Hosti, aquest tio era dolç. Era massa dolç. Era aquell... Ostres. Què deu ser la part dolça del cos humà? Quina part deu ser més dolça? Oh, quina pregunta tan... tan curiosa. Deu ser alguna cosa, de dir, el cervell o el cervell deu ser dolç. El cervell deu ser dolç, no? No ho sé, no ho sé. L'abdomen, no? El greix, no? El greix. Fàstic. No ho sé. Quin fàstic. Quin fàstic, Pell. Si t'has de menjar una persona, per on comences? Per on començaries? Situació límit, eh, Pell? Sí, sí. Hem tingut un accident d'avió sí. I tal, i està... I t'has de menjar un tio que ja és mort. Vale, sí, sí. Jo matar per menjar, no. No. Matar per menjar, no. Homes. O dones. Jo començaria... Crec que per l'abdomen, sí. No? O no? És que depèn de la persona, també. Depèn de la persona. T'hauria d'analitzar cada cas. Jo crec, mira què et diré ara. Sí. Una mà d'una persona, sí. Veus el dit gros? Sí. Que si el talles per aquí sembla una cuixeta de pollastre. Sí que és veritat. Això potser ho faria a la brasa. I dic, bueno. I una mica el cul! No, aquí la ronyonada, la pantorrilla aquesta. El secret. El secret. Per favor, s'estava analitzant, estem parlant de persones, no, eh? Però igual que tu entres a una carnisseria i hi havia tot el vedell sí. I te deia la part... Quina part vol vostè? Què vol vostè? Miri, si no se sap el nom, aquelles... són noms molt estranys, noms eh? Molt raros, sí, sí. Posem sí. Una mica de conill, i de conill de porc. Això existeix? No, o de vedella. Conill de vedella. Conill de vedella? Sí, això existeix? Són coses barres. Igual que hi ha una part del porc que es diu lagarto, eh?
Sabies això? Ah, no. Vaig a un restaurant, avui tenim una mica de lagarto. No! Lagarto no. No, eres del cerdo. Ah, vale. Ah. Bueno. Què parte? I no t'ho saben explicar. Bueno, els argentins li els hi foten mil noms a la carn, a l'entranya, el secreto, el no sé què. Vacío. El vacío. Què? Què vacío? Com que vacío? Què m'explica? Però si és carn massissa. Imagina't un argentí li diu vacío una cosa que és un taco de carn així. Sí. Imagina't el lleno. En Dimitri, mireu-lo, goita'l. Quina cara de... Bueno, aviam. És que no sé què dir. És que no... O sigui, és la cara que m'imaginava que tindria. Sí. És que no... No s'hi pot fer res. No s'hi pot fer res amb aquest nano, no? No s'hi pot fer res. Un senyor que l'han lligat amb dos brides, sí, perquè no es mengi ningú. Que porta tots els braços amb cicatrius d'haver-se barallat amb tots els que matava. Sí, o amb una mica de taca. Que tenim un tio que... O que tenia molts gats, no? Sí. I aquests talls, els gats. Els gats, sí. I va, aquest semicalvo fastigós... Ho has definit molt bé, eh? Sí. Semicalvo fastigós, que és quan ja ets... Estàs sentenciat? Sí. I no tens ous de tallar-te els cabells una mica curts. Clar, per favor. Melena... Cabells sueltos. Fet amb un floc, no, només això de cabell. És molt lleig, això no és molt agrada, lleig. No ens agrada, i per això... Que no acabin no entrant al búnquer per això, eh? Pel pentinat, eh? Pel pentinat, perquè hi ha molta gent que anava a perdonar els crims, sí, perquè eren influència de la xicota. Jo tinc certa expectativa de que la gent avui sigui benèvola, sí, i el deixin entrar al búnquer perquè tot era culpa d'ella. Doncs tot era culpa d'ella. A veure què n'opinen. En Dimitri Baksev és digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Hi ha algun sí, de fons. Hi ha algun sí. I un. Sí. No! No li volen. No li volen. Ja bueno, està, no passa res. Ja està, maniàtics, escolta. Doncs en Dimitri, l'amic que només es va menjar 15 persones o 30 mitges. Exacte. No entra al búnquer. Adiós. Vinga, adiós, Dimitri i Neus Rossell, tota aquesta gent que ha dit no, qui són? Doncs tenim gent de Martorell, de Vidreres, de Barcelona, de Palafrugell, de Peratallada. Mm-hmm. I aquí al meu costat tinc en Quiri, que és xipriota. Quiri? Sí, com el teu nom complet, com és? Kiriakos. Bé, això, però no me l'he volgut jugar. I és de Xipre. Sí, exacte. Molt bé. Escolta'm, què tal el català i el castellà? Com vas? Sin haber hecho un estudio exhaustivo. Vale, entonces... me imagino que en todos los idiomas pasa que con una vocal cambias la historia. Por ejemplo, aquí a mí me pasó pedir un bocatillo de polla. Era la primera setmana i tenia mucha hambre. En Dimitri igual te l'hagués portat. Sí? En Dimitri mira, potser... Sabia de pollo. Buscar el departamento de cojones en Ikea i pedir una lámpara... De cojones. Sí, hombre. Cajones. Cajones, cojones. I pedir una lámpara ultraviolenta... Lámpara ultraviolenta, sí, m'encanta. El tema és que hi ha més, però no lo recuerdo. Bé. Però seguro que hi ha més. Sí, Esquiri, sí. La mare del Tano. I com vas venir a patar a Catalunya, des de Xipre? Con un avión. Bueno, ja. Però, bueno, per algun motiu en no, especial. No, és que Xipre és muy pequeña, ya me he aburrido mucho, estaba muchos años. Sí. Y he salido 5 años en Grecia y después he vuelto en Xipre, era demasiado, y la primera oportunidad me he ido. Cap a Catalunya. Sí. Molt bé, que és molt més gran. Que Xipre. Hombre, sí. Xipre és com Lleida. És com Lleida. Sí. Amb aquella boira, també. Hòstia. No, Xipre és com Lleida. En verano hace 50 grados. Hòstia, pues sí que és com Lleida, sí. Sí. Entonces, sí, aquí mejor. Molt bé. És la primera vegada que... La comida és mejor. La primera vegada que es comparen Lleida i Xipre, potser? No ho sé, eh? Pot haver passat. Sí. Doncs gent de Barcelona, de Vidreres, de Peratallada, però malauradament no ha vingut ningú de l'Havana. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. L'Havana, bé, Neus, bé, que ja... Hi heu estat o no? Tu, Jair, fa pinta no, que sí, no? No he anat a l'Havana. Jo hi havia d'anar, però la Covid no m'ha deixat.
Ah, sí? Sí. L'any passat havies d'anar-hi? Sí. Però de vacances o...? De vacances. Perquè hi ha molta gent que va estudiar a l'Havana. Sí, molta. Però jo he estudiat prou, molts, ja està. Molts homes, sí, sí. No, no, no. Jo volia estudiar cinema. A l'Havana. Sí, hi ha una escola de cinema, molt la millor bona de totes. De... Sí, sí. Està bé, està bé. Sí, està bé, està bé. No? I no, al final no. Al final. Un dia anirem. A l'Havana? Sí. Això. Clar, que anirem. Sí, sí. Quan es pugui tornar a viatjar? Tu i jo. A l'Havana? Jo també vull anar-hi, Què hem d'anar-hi a fer? No, no, anem a menjar-hi. Per anem... què? Tu creus? Perquè anem a estudiar cine, que a mi falta que em fa. No, ja t'entenc el que estàs dient, eh? Perquè hi ha molta gent que arriba a un punt que diu, ostres, ara estic més tranquil. Ara vull fer un canvi. No, perquè quan tu tens 18 anys, sí. No vull desviar-me del tema. No, no, pateixis, però, és igual. Però estàs molt atabalat. Sí. I posar-te a estudiar de igual no és, coses... no és la millor opció. No. No estàs fet. Vés a treballar un parell d'anys, sí. I després ja decideixes. Sí, jo, per veritat. Exemple, ara tornaria a estudiar. Ara, què estudiaries ara? Cinema. Acabaria Història de l'Art. Després... Ah, no has acabat? No, no he acabat. Ah, vale, vale. Em falten 6.000 crèdits per acabar. No, cinema ja està, ja ho saps tot, de cinema. Sí, què vols estudiar, cinema? No, el que no sé, m'ho expliques tu. Vull clar, dir que... en canviar un rotllo de 16 mil·límetres, que és molt útil. T'ensenyo, fiquem. Però la informació al bulto la faig jo, eh? Endavant, Neus. Ah, informació al bulto! No, vull dir, avui hi ha informació al bulto? L'Havana és la capital de la República de Cuba. Cuita. I és la ciutat més gran i principal centre econòmic i cultural. Molt bé. També és conegut... És que no... Pots deixar de dir molt bé per aquí. No, home. Però que no ho diu amb sarcasme. No ho diu amb sarcasme. Que no, tu notes recochineo? Jo noto aquí una vibració. No ho dic amb mala fe, Neus. També és coneguda com la vila de Sant Cristòfor de l'Havana. Això no ho sabíem, veus? Veus? Representa que va ser fundada l'any 1514 per en Pàmfilo. Ah. De Narváez. Es deia Pàmfilo? És que m'agrada molt. És que Pàmfilo, què? Ve la teva filla i m'he conegut un noi, Pàmfilo. Com? Ja li pots dir que marxi. Molt bon tio ha de ser, eh? Sí, sí, sí. Però bueno, era sota les ordres d'en Diego Velázquez, de Cuellar. Molt millor. Cuellar havia jugat a l'Espanyol. Estic sentint allà que deien ahà. Estic sentint gent que fa ahà, del que li interessa el que estic dient. És la ciutat més poblada del Carib, amb 2 milions... Però espera't un moment, espera't un moment. Ja estic quasi més que estic amunt. Va, ja, tira. 2.100.000 habitants i està situada al nord-oest de Cuba. Mira, més que Barcelona. Ja estic. Puc... Què? No, que dic que 2 milions, molta gent. No sabia que hi havia tanta gent a la mà. Veus? Veus a la secció dades al bulto, si s'aprenen coses? Va, allà era allà on hi havia la Quinta de los Molinos, sí. Que és un parc força famós allà a l'Havana, que es diu així perquè abans hi havia uns molins. Bueno, té certa lògica. Sí, hi havia també una esplanada molt gran on s'hi realitzaven algunes competicions ben curioses. És el Canzam, d'allà. Sí, sí, clar, sí, una esplanada. Quina esplanada coneixes, el Canzam? Jo que digués aquestes coses, gratant-te l'esquena... Que no em puc gratar l'esquena, ja, si pica. Sí, bueno, hi ha allò que no sé què... M'he gratat una mica l'esquena, perquè jo aquí al búnquer estic com a casa, estic bé, estic còmode. Llavors em relaxo, quan parles tu... Et relaxes, sí. No, relaxat ho està. Es tracta de l'autopolo, un esport on els conductors de cotxes s'esbatussaven mentre conduïen o ho intentaven, amb una pilota per allà mig. Què dius? És com el polo dels cavalls, però amb cotxes. Exacte, sí. Oh, quina bestiesa, però sí, què t'has sí, dit, sí, això? Sí. Però com ho has de fer, això? Per una persona sola? Més gent. Explica. Va ser inventat als Estats Units a principis del segle XX per en Ralph Hankiston, un venedor d'automòbils Ford, que va idear l'esport com a reclam publicitari. Està molt bé. Les regles eren molt semblants a qualsevol esport d'aquests dels cavalls, equestre, sí, sí. Que es fa això sobre un cavall, però en comptes d'anar sobre d'un cavall, doncs estava sobre d'un cotxe, sobre el seient, eh? S'entén? Sí. Ah, no el sostre. Sí, sí. No, és com... el Mr. Bean. No. Va. Hi ha alguna foto per aquí? Mira. Només estic veient accidents. Home, clar, si esperaves. Són cotxes antics, eh? Són cotxes de l'època. Mira, amb una raqueta i amb una pilota. A veure, hi ha un senyor agafant un volant amb una mà, sí. Porta oberta o sense porta directament, sí. Per fer-ho més còmode, i està... I du una raqueta a una mà i... Tot i que he vist bats de béisbol jo per aquí també, eh? Però sembla a priori bastant perillós aquest esport. Home. No? Sí, d'entrada sí. Mira, això anava així, dos cotxes que arribaven a anar fins a 60 km per hora, que això és una multa molt gran ara, que s'ha d'anar a 30,
I a cada equip hi havia quatre jugadors que intentaven tocar la pilota amb una espècie de raqueta i portar-la fins a la meta contrària. Ah, sí. Està molt bé. L'autopolo va esdevenir força popular a les fires i exhibicions. De fet, es va convertir en un esport ben organitzat, però com us podeu imaginar, no va arribar gaire lluny. I això no es fa a dia d'avui, però si és preciós. Per dues raons fonamentals, escolta'm, clar, és això. No es fa perquè el cost de tota la moguda és molt gran. Sí. Perquè, clar, per exemple, el futbol no passa. És molt més barat. Sí, evidentment. Sí, és baratíssim, el futbol. I el perill que hi havia en cada partit, o entrenament, o el que fos. Hi havia gent ferida, gent que es quedava sense alguna part del cos, sí. O fins i tot alguna mort. Bueno, res que no passi als toros. I bé que es fan, no? Sí, passa que la mort acostuma a caure per la mateixa banda. I el cotxe no sofre. No, el cotxe no sofre. No, això és veritat. Vull dir que... M'imagino en Dimitri així esfregant-se les mans, dient, a veure quina part de la cosa vull dir. Aviam què em porten, passo a recollir jo. La majoria de cotxes acabaven generalment destruïts quan s'acabava el partit. L'any 1924, per exemple, es van comptabilitzar 1.564 rodes trencades, 538 llantes fetes mica, sí. 66 eixos cardadíssims, sí. I 10 motors espatllats i 6 cotxes completament destruïts. Feina pels mecànics. Escolta, en comptes d'anar subvencionant que comprin cotxes nous, pues fas autopolo i ja veuries la indústria de l'automòbil com estaria content. Encara ho podríem... I organitzarem. Sí, fem un autopolo. Farem un autopolo. Anem a regalar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui al búnquer. Vinga. Atenció, que tenim un pack de conserves Ferrer. A veure quin trec. Aquest que pesa. Aquest. Ara, mare de Déu. El pack de conserves Ferrer per fer aquelles amanides tan maques que porta mongetes del ganxet, una mica de salsa de calçots, pebrot escalivat, tomàquets secs i bonítol del nord. Vall. Quin tro d'amanida que et fas amb això, Això és és que amb això no et fas una amanida, amb això et fas un menú per tota la setmana. Esclar, te vas amb això. Li diuen pack amanida perquè, bueno... Pack amanida per no ofendre, per no a ofendre a ningú. A veure, qui s'emportarà tot aquest lot de conserves Ferrer? Va, qui encerti la cançó que tocarà la Neus, vinga. Perdó. És que no... A veure. És que, un moment, encara estic intentant sentir les notes del piano. Sí, però si no havia començat, no? És fort, No havia ni aixecat la tapa del piano. S'ha dit que la coneixerien, aquesta. I algú ha dit... Bye-bye. Bye-bye, d'oques grasses. A més a més, és relativament nova, aquesta cançó. Vull dir que no pots tenir-la al cap d'allò. No és un èxit dels 80. No, dius... però com que és relativament nova, la vas escoltant molt. Vale. No sé què passa amb a veure, pots repetir exactament el que has fet, Neus, només? És impossible de saber això. Però si ni el propi Josep d'Oques Grasses l'hagués reconegut. És aquella noia de Vidreres. Sí. És amiga de la Neus, d'en Costa Cardà. No. Això. Bueno, farem veure que no és un tongo i... Sí. No, passem ràpidament al següent tema. No, ho han endevinat sense saber-ho. Com et dius? Perdona, no me'n recordo. Maria. La Maria. Doncs la Maria de Vidreres, que s'emporta el pack d'amanida de conserves Ferrer. Un aplaudiment per ella i per la Neus. Bravo! Vols venir de públic? Envia un correu a albunker@catradio.cat. El búnquer. Hola, mira, em dic Roger. Ahir escoltava la Neus, que amb la secció que fa que carda informació així al bulto, i li vol dir que faríeu una secció per ella. Si voleu us poso la veu jo. Posa a gravar, nano. Dades al bulto, amb la Neus. Què és aquesta bestiesa? La gent, de veritat, tenim uns oients. Però aquesta veu de... Sí, bueno, el bulto... O sigui, ara els nostres tècnics agafaran aquest àudio, sí? I posarem una musiqueta i llavors ja tindrem la sintonia per quan la Neus... Ja ho donem per bo, no? Sí, a mi em sembla general, correcte. No? Perquè, sí, perquè ja ha passat altres vegades aquí que el primer que arriba decideix. Sí, ja està. No hi donem voltes. O sigui, ara la Neus, a la que arrenqui a tirar dades al bulto, sí. Doncs automàticament sonarà això. Dades al bulto, amb la Neus.
Bravo, un aplaudiment per la, bravo, per la rapidesa i la velocitat dels companys tècnics del búnquer. Bravo. Molt bé. Molt bé. A dades al bulto, o sigui, ja fins i tot hi entra trepitjat. Sí, sí, sí. Ho trobo sensacional. Sensacional. Sort, doncs, que ja, sort que ja ens han donat un moltes premi. Moltes gràcies, estic molt contenta de que em feu de tenir secció. Sintonia pròpia. Oh, ets l'única del programa, eh? I el toneu molt bé, ja tinc moltes coses. És que tens moltes coses que només... I un piano que fa meravelles. Sí, sí. La Susan de Martorell té una pregunta. Bueno, jo volia fer una reflexió. No sé, que suposo que a vosaltres també us ha passat moltes vegades. Aviam. Que tens una discussió, una conversa, un pique amb algú, i en aquell moment... No saps, allò, la contesta no et surt. Ah. Jo, a mi em passa molt perquè jo sóc lenta, saps? Uh-huh. Llavors, després penses, ostres, li has dit allò... Ui, sí. Sí, què passa? Sí. Gent de pública sentint amb el cap, gent que se li ha escapat una llagrimeta de com t'entenc, quantes vegades m'ha passat això. Sí, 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 sí. Passa. Per què no establim un protocol tipus com el bàsquet, no? Per exemple? I dius... Temps mort. Pere, que em penso l'insult. Pere, que tinc una resposta, però ara no apareix. Està bé. Sí, perquè hi ha gent que no està basada a les situacions violentes. Jo mateix. Que a mi m'encanten. A mi m'agraden, no? No, jo no. Jo em poso molt nerviós. Sí? Quan veig violència em poso molt nerviós. Sí, sí. Bueno, perquè no estem preparats. No. Perquè tots portem una vida endreçada. Ui. I quan arriba aquell moment, doncs... Molt malament. La gent es bloqueja. Sistema de defensa, et bloqueges. Sí. Perquè sí, sí. Tu potser, si poguessis, trauries una navalla i mataries l'altre. Que la porto per dalt. Sí, això te l'anava a dir. Pel que pugui passar. Moma, jo ja us ho vaig dir, jo quan em poso una multa a la policia els dic moltíssimes gràcies. Gràcies per la multa. De nervis per no haver-te detingut. Sí, sí, no, tot, o sigui, el que faci falta. Què més vol? Moltes gràcies. Però això saps qui ho fa? La gent que porta quatre fardos de cocaïna al maletero. No, però no és el meu cas. No, ja, t'ho dic perquè a vegades, si ets molt amable amb un policia, diran aquest tio què li passa. Però està bé el que proposava la nostra oient, que seria poder tenir accés al temps mort en moments de la vida, de dir, bueno, ara això se m'està complicant, davant un moment, temps mort, que es parés tot, vostè està a punt de fotre'm un cop de puny, no passa res. Però pari un moment, que per l'Estatut d'Autonomia diu que tot català té 2 minuts de temps mort en situacions límit. I? Ostres, miri, porto aquí la carta del l'Estatut, l'article 164. I desapareixeria la frase de en tu cara explota. El què? Perquè aquesta es diu quan no saps què fer. Ets tonto, en tu cara rebota i explota i en tu cara és molt explota. Vinga, tot. Doncs, i això ja, doncs ja, no. Ja no hi seria. Fora. Demanaries temps mort, llavors parles i tal, bueno, penses i d'allò... Te'n vas a aprendre alguna cosa. Vas a aprendre alguna cosa. Ja, cadascú se'n va per una banda. Sí. I doncs anirien millor les coses. Què vols que et digui? Perquè allò que no fa la gent, de comptar fins a 10, s'hauria de fer més. Comptar fins a 10, respirar. Fins a 10, respirar. Sí. Què estava fent? Ja t'oblides dels problemes. I llavors ja, si us carden el cop de puny igual, almenys ja tens la resposta a punt després, no? Ai, quin mal. El búnquer. Hola, hola. Jo sóc la tuberculosi. Un programa per la canalleta de mirada pura i brillant. Adéu. Órale, putos, que ja és martes. Tinc una pregunta. O sigui, per què s'agaró... va més a apòstrof. És algo que no entenc, perquè, o sigui, que són mallorquins. I què vol dir? O sigui, que el poble en realitat es diu Agaró. Gràcies. S'Agaró? Sí, és curiós, eh? Sí, és veritat. Perquè bueno, hi ha altres pobles de Catalunya que comencen amb vocal i no hi van amb S. No. A mi aquest article salat. Salat. Per l'Empordà es fa servir això, eh? Sí, una mica. Sí. I a Tossa de Mar. Cada que és, bueno, aquests llocs encara parlen així. Bueno, és que si jo sé el de Tossa, deixem estar. Tu saps el de Tossa. Bueno, però Tossa ens agrada. Que jo sàpiga que Tossa està a l'Empordà, vull dir que ja quedava englobat. No, Tossa és a la selva. Tossa de Mar és a la selva. Sí, és el límit. Però què és aquesta enganyifa? A veure... A veure, aviam. En l'imaginari de tot català, Tossa de Mar està a l'Empordà. És una apropiació cultural. Ja t'ho dic, perquè és molt maco. Sí. És molt maco. I llavors, tot el que és maco s'ho han volgut quedar els empordanesos. No pot ser que sigui de la selva. Però és de la selva que normalment es caracteritza per altres coses. Sí. Què passa amb la selva? L'alcohol. Què dius? Què estàs dient? Molt alcohol a la selva. Hi ha molt de borratxo a la selva. Perdona. Em diràs que no. Però si sóc de Sils, jo sóc de la selva i ni bec. Bueno. No saps, però si tu no et podem agafar d'exemple de la selva. Així Tossa de Mar és a la selva. Doncs sí. Jo ben convençut que era Empordà, allò ja. No. Ui, t'he sincer de coses. És de la selva, però la sorra és més gruixuda.
En fi, no sabem, lo de l'Aïssa Apòstrof de S'Agaró no se sap d'on ve. Bueno, dels articles salats de per allà, aquella zona. És que si li hem de buscar explicació cada nom de poble... Ui. Ui, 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 no, no, impossible. Ens farem mal. Però ara estava intentant buscar algun altre nom de poble que comenci en vocal i no en ve. En vocal? Sí. Nom de poble que Amer. Comenci... Amer. Sí, no, Altafulla. No és Samer. Saltafulla. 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 Ho has dit en mallorquí, eh? Sí, sí, sí. Sí. Arbeca, Alpens, clar, si n'hi ha diverses. Cerveca, Salpens... Alpicat. Salpicat. Salpicat. Ai, ai, és que com us agrada l'humor intel·ligent, bandidos. De veritat, que estem tontíssims. L'Anna de Vidreres té una pregunta. Sí, nosaltres ens preguntàvem si podríeu mantenir una conversa amb frases lliristes, com per exemple, quan anem a sopar, és, hi som tots, i és, no, falten els presos. I, bueno, sí... Una conversa sencera amb frases lliristes. Ostres. Però què és això? És maco, és maco, és maco. És molt maco. És... I es podria fer, eh? Sí, es podria fer. Sí, es podria fer. Jo crec que anem a un sopar, un dinar popular d'aquests, una rossada a Amer, per exemple. Sí. I es podria ni un paper terra. Sí, ni un paper terra, sí. Sobretot. Ostres. Quines més n'hi havia? Se m'estan oblidant. Europa ens mira... Ah, sí, ho tenim a tocar. Tenim a tocar. Jugada mestra. Jugada mestra. Hi ha pla B. M'havia oblidat. Hi ha pla B. A mi me van dir aquest, els alumnes, el de falten els presos. Vaig dir si eren tots. Dic, ja hi sou tots? I van dir, no, falten els presos. Bé. Que maco. Doncs, si te'n tolc. L'altre dia a Girona hi havia una manifestació en favor del poble palestí. I hi havia uns nens per allà, entre els quals els meus fills i uns amics seus, i es van posar a cridar llibertat presos polítics. I es vaig dir... No va d'això. D'on és aquesta bandera? I clar, llavors ja tens un merder. Un lío. Aquesta és la de Palestina. Ui. I quina és la de Vilafant? Bueno. La cosa es comença a complicar. Que tothom sap que en el conflicte Israel-Palestina ha jugat un paper importantíssim. Importantíssim. Complicat explicar-li la canalla... complicat explicar-li a qualsevol el conflicte d'Israel-Palestina. Sí, no sí, clar, clar, sí, sí, és molt complicat. L'Infocat ho va intentar explicar. Ah, sí? I com sempre expliquen bé les coses. El que passa és que, clar, la gent es queixa. Oh, us heu oblidat de... Clar, home, clar que ens hem oblidat. Si és una notícia que dura 7 minuts... Què vols que fem? Que expliquem els 100.000 anys. En fi, és complicat. No us recordo... Ara, sí, no. Estava pensant que no recordava quina era la pregunta que ens havien fet. Les frases lliristes. Que es pot fer... Home, ja pràcticament es pot fer un llibre. Sí. Frases i conceptes lliristes. Europa ens mira, ho tenim a tocar i... Bueno, i etcètera. Bueno, ho deixem aquí perquè tenim pressa. Perquè anem lluny. Hola, bona nit. Hola, Bonkaires. Hola, Neus, Peyu, Jair. Tinc una pregunta. Bona, Jair, Neus i Peyu. Envia una nota de veu al 634 68 77 70. Bona nit, Peyu, Neus, Jair. A veure, una cosa que no és que em molesti, però que hi penso sovint, és les persones de parla anglesa, com a bons imperialistes que són, o no, van a tot arreu parlant anglès, perquè se sobreentén que tothom els entendrà amb el seu idioma. I a vegades penso, hosti, com es deu psicològicament? Aquesta gent se sent molt poderosa, no? Vale, tu pots parlar anglès i parlar-ho bé, però ells són anglesos o americans, vull dir, que... Vas a qualsevol illa de les Filipines i és com si tu anessis en català parlant i dir, perdoni, bona tarda, em pot vendre un tros de pa, una barra de pa? Bon dia, voldria aigua fresca, si us plau, tot en el seu idioma. És com si nosaltres en català anéssim a qualsevol lloc del món i amb el nostre idioma, com ens sentiríem? Sí. Si amb el nostre idioma ho poguéssim fer tot. És a dir, Santes. Que el nostre idioma és l'idioma més potent del planeta Terra, no? Anem acabant. Sí, sí. Res, és una reflexió. A veure què en penseu. L'entenc perfectament. Jo m'ho he plantejat algunes vegades, també, això. Sí? I a mi em passa molt amb la música, penso.
Hòstia, ha de ser terrible entendre totes les cançons, no? Bueno, vull dir que tot el món faci... Imagina que tot el món fes cançons en català. Oh, quin infern. Jo hi ha moments que no les vull entendre, les cançons. Només vull sentir un tio que no sé què diu, de fondo, que canta. Correcte, correcte. Ja, però si ets músic vas pensant coses, també. A mi em passa que per... Home, sí. Si ets músic, partint a la base, acords que estàs una, mica, estàs una mica tocat del bolet. Però jo, per exemple, per fer feina no em puc posar música en català. No, no. Perquè al cap se m'en balla, en canvi en anglès, com que no entenc... Clar, ah, no, jo no puc posar música en general, eh? Jo vaig sentint la dominant que va cap a una cadència trencada i coses estranyes. Tu obres la finestra i escoltar els ocells. Exacte. Jo ho veig equiparable amb la gent que no s'aparta. Això que... O sigui, la persona que parla anglès... Camioners, vols dir? No, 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 caminant. Hi ha gent que ja té, que és d'una manera que no s'aparta mai. Sí que és veritat. Que són els mateixos que podríem parlar en anglès tranquil·lament amb tothom. I ja està. Colonitzadors. I jo sóc dels que m'aparto, perquè estic veient, perquè, bueno, és que uns blaus que em surten de la gent que no s'aparta. Que et pica. No, no, no s'aparten. Van caminant i no s'aparten. I ja està, ells són així. Ja és un... Bueno, hi ha estils de persones, sí, sí, sí. Doncs l'anglès seria el mateix. L'anglès que no s'aparta seria doblement bueno, problemàtic. Seria, sí. Perquè, perquè més condueix per la dreta. Clar, a sobre. Clar, a més a més, a més a més. Per això que a vegades quan diuen, ostres, tant de bo el català tingués... No ho sé, no ho sé. No sé si seria tan divertit que el català es parlés a tot el món. No, jo crec que no. No. Si vas a qualsevol illa de Filipines, de fet, t'entenen millor si parles en castellà que en anglès, eh? Sí. Però bueno, i més que... I a qualsevol poble de Catalunya, també. Sí, clar, són dos colònies. Sí, clar, evidentment. Però en català, amb una mica d'esforç i diners, t'entenen a tot arreu. Sí. Però no pots anar dient, oh yeah... No, això no, això... Amb les cançons... Ah, perdona, veig que hauries passat. Tothom, ja. No, no, està bé. No, és que estava... Perdoneu, però estava pensant que... El tema l'he interessat, sí. No, no, la música en anglès, que queda molt bé fent oh yeah per allà mig, però nosaltres en català no podem dir... Home, clar, Antonio Fono ho va fer, sí, oh yeah. Sí, però fa amb quina... Em fa en anglès, oh yeah. Oh, yeah. No diu, oh, yes, yeah. Oh, sí. Oh, sí. Ho veus o no, que és estrany? És estrany, és estrany. D'acord, ja està. Creieu que el búnquer és digne d'entrar als anals de la història de la ràdio? El búnquer, el programa amb els millors oients. Hola, ens podem dirigir d'una vegada per totes als geòlegs com a llepapedres? Gràcies, adéu. Ai. Llepapedres. Llepapedres, els geòlegs, que fan una feina importantíssima. Llepapedres? Sí, els geòlegs. Sí, sí. No, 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 fan una feina importantíssima. Estava pensant si conec algun geòleg. No, no confondre amb arqueòleg, eh? No! És el mateix, eh? Això sí que és una feina important. Això és molt important. Bueno, Eduard... depèn de les empreses de construcció, però sí, és una feina important. Què vols dir? Que si tu trobes un tros de muralla romana i ve el senyor de ACS i et diu... Aquí va un bloc això, de pisos. Que hi ha un bloc de pisos i acabo d'enviar un tio a segrestar els teus fills, tu allò tal qual t'ho has desenterrat, t'ho tornes a enterrar. Eh? I l'altre no, eh? L'altre li és igual als fills? El geòleg és un tema ja de... Però un geòleg ara el que fa... Bueno, treballen per empreses petrolíferes i coses d'aquestes, sí. No? Aquí, fes el forat aquí, nen! Aerotèrmia, l'energia de sota terra, totes aquestes coses, sí, també, sí, no? Sí, aquelles bestieses que feien, no? El fracking. Fan el fracking, és veritat. Va haver-hi un temps que se'n va parlar aquí a Catalunya del fracking i va sortir una gent queixant-se. Tu amb el fracking que pots provocar un terratrèmol. Sí. Bueno, sí que el que em va provocar va ser el senyor Florentino Pérez. Florentino està darrere de tot. De tot, sí. De darrere de tot fregat. Si tu estires la corda, hi ha un Florentino. Florentino Pérez va fer aquella plataforma, aquella mena de plataforma petrolífera, el Castor, sí senyor, allà, i que provocava, com a efecte col·lateral, algun terratrèmol de tant en tant. I algun maremoto. Sí, però... Que és una paraula que dius, collons, com a... és una bestia, és això, sí, eh? Sí. També ho provocava a una zona del País Valencià que, aviam, una mica de moviment de tant en tant també, no? Bueno, vull dir que... Hi ha moviment. Sí, que hi ha moviment. Bueno, no passa res perquè falla, està tot arreglat, ja està. Ah, clar, per això són les falles. Exacte. Ara ho he entès. Està tot arreglat i allò ja es va desbancar i tal, i en Florentino Pérez no ho va pagar, ho vam pagar nosaltres, perquè, si no recordo malament, se li van donar 1.600 milions d'euros per poder-ho... I per pagar algun futbolista. Sí, exacte. Castor. Castor. Què tal? En Gero de Palafrugell. Vinga. Té una pregunta o alguna cosa? Voldria saber a veure quin creieu que seria el protocol en la hipotètica situació de trobar-nos un animal carnívor que s'estigués menjant un animal herbívor que a la vegada s'estigués menjant una planta tots tres en perill d'extinció. Un carnívor.
S'està menjant un herbívor, sí, i una planta. En perill d'extinció, tots tres. En perill d'extinció, que hi havia una abella xupant polen. Hi ha una abella xupant polen? Sí. I algun animal s'està menjant l'abella, un os abeller, abella, que estan en perill d'extinció, perquè n'he vist molt pocs. Jo, a mi el protocol, no sé si el protocol, però d'entrada em surt cridar, alto. Fer un crit molt fort. Alto! Hauríem de trucar en Jaume Senyer? És veritat, ell ens ho sabria explicar. Jo crec que, a veure, si clar, no ho sé. No ho sé. Tu no faries veure que no ha passat res? Ja, marxaries? Anava a dir, es pot marxar corrent? Sí. L'opció de marxar corrent... Sí. Com els de National Geographic, que és el que fan. Ho graven i deixen que es matin, eh? Home, que és no. Que tu no pots interferir, eh? No. La cadena aquesta? Atròfica. Sí. Alimentària. És que has dit una abella xupant polen. Sí. Són coses molt petites, Peyu. Sí, bueno, jo un herbívor m'imaginava un nyu. No, però jo hi he afegit una abella xupant polen. O sigui, és veure, imagina't, anem a passar els noms. Sí, exacte, sisplau. És un lleó. Sí, un lleó blanc. Blanc, per exemple. Clar, perquè ha de ser en perill d'extinció. Ha de ser una cosa molt rara, en perill d'extinció. Sí. Un lleó blanc. Sí. S'està menjant un... Un unicorn. Un unicorn. Clar. Un unicorn, aquí el color ja és indiferent perquè... Amb la banya de l'art de Sant Martí. Un unicorn. Sí, però s'ha de clavar fort, Un unicorn vegetarià que està menjant un tipus de planta en perill d'extinció, que ara no sé quines plantes estan en perill d'extinció. Està menjant margarita lila. Margarita lila. Margarita lila. I a la margarita lila hi ha, a més a més... És un nom d'actriu del Molino, eh? Sí. Val. A més, a la margarita lila hi ha una abella que està xupant polen. Clar. Però aquesta ens és igual? Vull dir, aquesta està en perill d'extinció. Les abelles estan totes en perill d'extinció. Sí, no la pots matar. Abella no la pots matar. I que és possible que... Però no perilla, l'abella. Aquí no perilla. Aquí o sigui, l'unicorn no. No se la pot menjar. Ah, per error, potser sí. No. L'abella no perilla. Per tant, d'entrada, salvem l'abella. Sí. L'abella... Oh! Mira, ens sap greu. Només s'ha salvat l'abella. Només s'ha salvat l'abella perquè ens ha arribat una notícia d'última hora, ho haurem de deixar aquí. Emporteu-vos això a casa i ho mediteu, eh? Aquest problema, esperem les respostes el proper dia. Atenció, perquè s'acaben de declarar gairebé de forma simultània una gran quantitat d'incendis a Galícia. A hores d'ara hi hauria uns 150 incendis actius que estarien cremant grans hectàrees de la zona rural de Galícia. La bona notícia és que fins ara no s'han hagut de lamentar cap defunció. Okay. Les autoritats ja estan investigant els incendis, ja que la majoria haurien estat provocats, eh? La informació encara és molt escassa, però s'estaria parlant d'interessos polítics i econòmics darrere d'aquesta piromania. Per tant, si al mig del bosc hi havia un unicorn cardant-se una margarita... Tots cremats. El lleó, l'unicorn, la margarita i l'abella, tots cremats. Nosaltres ho deixem aquí i tornem, com sempre, a les 10 de la nit al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau. Ningú no sap on és el búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.